Més de 400 joves treballaran per primera vegada en l'Ajuntament de València a través d'Avalem Joves Plus, engegat pel Servei. Així ho ha anunciat el secretari autonòmic d'Ocupació, Enric Nomdedeu. Segons Nomdedeu, Avalem Joves Plus cerca 3 objectius: millorar l'ocupabilitat dels joves menors de 30 anys, facilitar l'adquisició d'experiència laboral i posar en valor el talent jove per a la modernització i millora de l'administració pública. Hem de dir ja a aquestes alçades que ha sigut un èxit sense pal·liatius. Estem francament molt satisfets des del Consell. 947 entitats han sol·licitat algun tipus d'ajudes i el Servei ha hagut d'ampliar la quantia de les ajudes. Recordar que vam eixir en 26,6 milions d'euros i en aquest moment estem ja en 56 milions d'euros, que se diu de seguida. El responsable d'Ocupació ha destacat que Avalem Joves és la resposta del Consell a la taxa de desocupació juvenil, que continua superant el 30%, amb una taxa de temporalitat del 55,73% i de parcialitat del 38,93%.